Em sembla una iniciativa excel·lent, la del municipi d'Alpens, un municipi que fa un esforç realment per poder organitzar unes jornades com aquestes, que per al sector li respongui d'aquesta manera tan abrumadora, que després de 9 anys del que seria una trobada hagin donat un pas més enllà i farcir-ho amb un concurs, amb una activitat cultural com serà la xerrada amb Miquel Amblada que tindrem ara, de la que podrem gaudir, i que a més aporti tot aquest patrimoni històric que ens ha conservat Alpens, de forja artística, rememorant a més la figura de Joan Prat, que em sembla que n'hi ha un fidei per aquí m'han dit. Des d'Artesania Catalunya, quan ens van venir d'Alpens a explicar la intenció que teníem d'afegir el concurs a la trobada, de seguida vam trobar que era una idea molt bona, que s'havia de situar també Alpens al mapa, no? ja que estàvem fent aquest esforç i només dir que mirarem també de secundar aquest esforç i ajudar en tot el que puguem, i que cada any aquest concurs, tot i que la primera convocatòria és molt bona i ha tingut una resposta molt bona, esperem que any a any puguem tenir cada cop més resposta, inclús a altres països també, amb més projecció internacional, d'acord? Doncs bé, sense més, donaré el Premi Joan Prat de Forja Artística, dotat amb 1.200 euros, al senyor Joan Andrés Rebollero Ocampo, de Tres Cantos, Madrid, per l'obra Diabòlica Catalana. Bueno, quiero dedicárselo a mis antepasados que estuvieron en esto. En la vida de mi abuelo pude pensar que yo venía a Cataluña, a un pueblo tan bonito como el que tenéis, con una gente tan encantadora que me dio esa inspiración. Algo de mí se queda con vosotros. Y algo de mí se queda con vosotros. Y bueno, estoy muy contento de que se quede en un sitio como este. Ya tengo un motivo para volver. Y muchas gracias a todos. Gracias. L'obra de l'Ocampo, de Madrid, és la reixa del dimoni. És una reixa que tècnicament és molt difícil. Si analitzem els barrots, ens passa un vertical i l'altre horitzontal. La tècnica, com per poder-la fer, la gent ha d'esbrinar com s'ha pogut fer, no s'ha de fer sobre la marxa, i és un exercici molt difícil i molt ben executat. Ens faltaria donar el premi a la trajectòria per la divulgació de l'ofici, que era una de les categories que no vam tenir gaire dubte en posar dintre aquest premi. Ens semblava que era molt important. I si bé avui hem vist aquest cap de setmana grans forjadors i gent que estima l'ofici, volíem donar unes paraules dedicades a una persona que ha sigut lligada a la fi. Bé, aquest premi el donem a en Miquel Amblàs. Ens han escrit unes paraules que teníem ganes de dir-te avui aquí. Com a presentació us diré que en Miquel està lligat a l'antiga Escola d'Arts i Oficis de Vic des dels seus orígens, el 1980. Durant uns anys també va ser-ne el director. Però si hem de situar en Miquel en algun lloc, aquest és, sens dubte, dins el departament de l'àrea de fosa i de forja de l'escola. Va ser ell qui, amb la seva tenacitat i entrega, va engegar i mantenir aquest espai al soterrani de l'escola, amb tot el dinamisme i l'empenta que cal tenir per muntar tal activitat, la més pionera de les escoles de la península. Escoles de Belles Arts i d'altres llocs han vingut a aprendre els seus coneixements en els camps i cal parlar de la seva passió també, que ens ha dit algú més, per l'univers i pel món còsmic, cosa que t'ha portat a ser el president de la Societat Astronòmica d'Osona, de la forja al món. Miquel, l'Enric, si pot, et vol dir algunes coses? Bon dia. Jo he tingut la sort de tenir un mestre com el Miquel. Fa 14 anys vaig sortir de l'escola
I bé, avui en dia encara m'està donant lliçons com a persona, sobretot com a persona, com a forjador, però m'ha ensenyat moltes coses. Gràcies, Miquel. D'entrada, podríem dir que la forja sembla ser que va començar fa uns 10.000 anys, quan algú d'aquells nostres avantpassats va començar a colpejar un tros d'or natiu o de coure natiu amb una pedra, segurament per donar-li una forma amb alguna intenció. Diuen que la forja va començar així, d'aquesta manera tan humil. Però jo penso que per parlar de forja de debò podem començar-ne a parlar pràcticament a partir de l'època del romànic, que és quan de debò surten ferrers amb molta empenta, quan hi ha materials per poder fer. Penseu que la producció del ferro és molt difícil, no és com agafar, no és com fer el coure, que s'escalfa un tros de pedra i cap d'una estona de molta escalfor d'allà surt un trosset de coure. No. En el cas del ferro és un procés bastant més complex que ara no explicarem perquè llavors potser sí que en comptes d'anar a dinar aniríem a sopar. Diuen també que els que van ser els primers inspiradors d'aquestes peces de ferro, de les portes de les esglésies romàniques que heu vist, doncs varen ser els que estaven dibuixant les caplletres dels codis que estaven fent en aquell moment. Segurament que és veritat. Però més abans m'agradaria creure que probablement el que devia passar devia ser un diàleg entre uns i altres d'on devien sortir de debò aquestes peces. Bé, després ja fent un salt mortal, gairebé, ens anem de cop al Renaixement per fer una passada ràpida i aquí el concepte de forja canvia bastant. D'aquell objecte tan pesant comença a ser coses més lleugeres. Presentem aquí la primera barana de ferro de balcó que va existir a Itàlia, concretament a Florència, a Bolonya, perdó, i potser era un bon moment també d'ensenyar-la, no? Però si anem alleugerint...